Hola, hola. Sí. Bon dia. Un any més som el 7 d'abril, una data on a nivell internacional es commemora la salut, el dret a la salut de totes les persones. Avui, a la plaça Sant Jaume, ens trobem un munt d'activistes, entitats, col·lectius en defensa del Sistema Nacional i Públic de Salut. No en fem sols una celebració festiva, com tants dies sinó una vindicació, la defensa del dret, una reivindicació reclamant la sanitat pública, universal, integral, participativa i de qualitat, a la que aspirem i a la que no renunciarem, sempre amb determinació, compromís i voluntat de construcció democràtica i plural. És inevitable començar per un reconeixement diagnòstic de quina és la realitat que ens toca viure i analitzar quin és el moment que patim. No en farem ara ni aquí una relació exhaustiva, però impossible no fer-ne un esment d'algunes de les més punyents. Les desesperants llistes d'espera, el maltracte sistemàtic de l'atenció primària, les derivacions, externalitzacions i a la fi privatitzacions de la sanitat. En aquesta perversa estratègia del que en diuen col·laboració público-privada, quan realment és una parasitació i una conseqüent manca de recursos finalistes escassos i mal emprats. Més que mai és necessari tornar a reclamar un cop més 25% real del volum pressupostari global de salut per l'atenció primària, així com la justa i necessària millora de les condicions contractuals de treballadores dels equips assistencials sanitaris, que no sols, que també les econòmiques, per seguretat, per evitar la fuga de tot tipus facultatiu i mancança que no pot ser substituïda per algoritmes d'intel·ligència artificial, un instrument valuós quan és ben emprat, però paradoxalment amb seriosos riscos reconeguts quan prevaldrien sobre criteris mèdics, personals i presencials. També, més que mai, és imprescindible la participació activa, escoltada i atesa de la ciutadania organitzada i titular del sistema, en tant que sostenidor dels pressupostos generals, amb revisió de comptes i estratègies. N'és una altra exigència plenament reconeguda legalment. La implementació d'auditories de vigilància de la més alta inspecció que ens evitin la vergonyant i il·legal situació de tenir vençuts de termini de validesa els 55 concerts amb privades ja extingits i, per tant, nuls de ple dret. La ciutadania, empoderada i organitzada, som aquí, alçats i decidits a reconquerir allò que ens pertany, de revertir les privatitzacions de tot tipus que segueixen implementant-se. Creiem que ara és el moment històric, des d'on, entre totes, podem aconseguir un punt real de canvi i transformació del model sanitari català en la direcció on creiem honestament que ha d'anar. Avui i aquí anunciem que des de moviments socials, veïnals i sindicals estem en disposició, després d'un treball col·lectiu rigorós, de presentar una proposta d'iniciativa de legislativa popular sobre la gestió pública del Sistema Nacional de Salut, que iniciarà la seva trajectòria en breu
per aconseguir els requisits i les signatures que la portin a debat, consideració i aprovació, si s'escau, al Parlament de Catalunya. És una proposta que fem a la classe política i al conjunt de la societat catalana. Una oportunitat de debat que oferim a l'opinió pública. És un moment, una pausa de reflexió i anàlisi imprescindible i necessari que volem aportar al nostre país. Però aquest debat social no ens atura. Decisions de l'honorable consellera de Salut, Olga Pané, com l'aplicació d'incentius als CAPs perquè apliquin un sistema de retirada ràpida de baixes laborals, component necessitats mèdiques amb una presumpta possessió de deixadesa i absentisme, que no mereixen ni professionals ni pacients. Davant d'una mesura tan miserable per part del govern, creiem que mereix una resposta contundent de tot el conjunt de la societat catalana i estem disposats a mobilitzar-nos on sigui falta i ens agradaria fer-ho tots junts el moviment social, el moviment veïnal, el conjunt de forces sindicals, la ciutadania en ple. La decisió per tirar-ho enrere no depèn de la consellera ni del govern de la Generalitat ni del Parlament. Dependrà de la resposta que nosaltres donem al carrer. No és pas una qüestió ideològica, és una qüestió de dignitat. En el moment de sortir als carrers i places, companyes i companys, l'única qüestió és com ho fem entre totes. Avui és 7 d'abril, no és només aquí a Barcelona, també a Vilafranca del Penedès i a altres llocs. I dissabte hi ha manifestacions a tot el Vallès, a Terrassa, però també a la ciutat de Tarragona pel cas de les trombectomies. Davant de les actuals circumstàncies, i malgrat el soroll ambiental com una altra de les contaminacions que patim incomptables, en aquesta ciutat de fires i congressos no podem fer més que perseverar als carrers i centres de tot tipus fins a aconseguir recuperar i millorar els avenços que legítimament necessitem amb urgència. Ens hi va la vida, ens hi va el present i també el futur. Per això diem més fort que mai, fins al final, fins a guanyar. Salut és lluitar, perquè lluitar és salut. 7 d'abril de 2026. Salut.